Hola a tothom, em dic Guifré Miquel i us parlo des de Barcelona. Estic molt content d'haver obtingut aquest premi, aquesta categoria d'aquests contes brevíssims, aquests microcontes. Jo soc bibliotecari i he escrit un conte precisament sobre bibliotecaris. El meu concretament és un bibliotecari assassí. Assassina els usuaris que no tornen els llibres quan toca. No és autobiogràfic, o sí, però això no us ho diré. En tot cas, el meu consell és que quan agafeu un llibre de la biblioteca el torneu quan toca. I amb això, una abraçada a tothom. Gràcies.